Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re, re. Treball en harmonia. Butarut. Però segur que millorarà quan hi posem els ulls i el nas. On sou tots? On voleu ficat? Sordines, què li passa res a aquest? No fa gaire bona cara. El que li passa és que nosaltres no ens hem posat d'acord. Vaja, espero que millori. Escolteu, tenim feina. S'acosta Nadal i hem de preparar moltes coses. Hem d'assetjar la nostra Nadal a Nadalenca. Sí! Ja ha arribat el dia de reunir-nos tots amb alegria. Va, Jambo! Ja ha arribat el dia de reunir-nos tots. Un moment, Jasmine. L'hauríem de cantar amb un to més baix, perquè així jo no hi arribo. Què te pareix aquest to? Ja ha arribat el dia de reunir-nos tots amb alegria. Vinga, Jasmine! Ja ha arribat el dia de reunir-nos tots amb alegria. Ui, aquest to és massa baix per mi. Oh, i el teu és massa alt per jo. Ja veig que amb la cançó tampoc no ens posarem d'acord. Crec que tinc sol jo. Feu una altra cosa. Sí, decorem l'arbre. Però aquest cop ens repartirem la feina, eh? Jo penjo l'estrella dalt de l'arbre. I no, jo faré les garlandes en sanefes, amb aquest paperet i aquestes tisoretes. Ah! Vaja, això és més difícil que tocar una simfonia en si bemoll. També volies ajudar? Per totes les corxeres i semicorxeres. Oh, quin desastre! Així no ens en sortirem. Oh? Jambo, deixa que això ho faci jo. Tu, millor que posis l'estrella dalt de l'arbre. Però és que jo vull fer les garlandes en sanefes. Ja, però jo tinc les mans més petites i em serà més fàcil. I tu ets més alt i arribes a dalt de l'arbre. Pentura, mos heu repartit malament les feines. Esclar, cadascú ha de fer el que pot fer. Si volem fer-ho tot abans que arribi Nadal, haurem de treballar en equip. Hem de fer feina amb l'harmonia. En harmonia? I farem lo mateix en la Nadala.
Cantem-la quatre veus. Tu cantaràs més agut i jo faré la veu greu. Genial! On tu no arribis, hi arribaré jo! Ja ha arribat el dia de reunir-nos tots amb alegria. És Nadal i neva i cadascú pot dir la seva. Jo faig una veu i jo una altra veu. I en tenim una altra que fa. Però escolteu, però escolteu. La bona harmonia no té preu. Quina sort, quina alegria. Si cantem en harmonia. Jo faig una veu i jo una altra veu. I en tenim una altra que fa. Però escolteu, però escolteu. La bona harmonia no té preu. La bona harmonia no té preu. La bona harmonia no té preu. Bona feina, amics. Oh, i què en fem del ninot de neu? Digueu-me estrany, però ja comença a agradar-me aquesta cara. Segur que ningú més tindrà una monet de neu tan original. Ni amb tanta harmonia.